però tu m'ho pots confirmar o no què penses de si Rosalia és la catalana més universal que tenim en aquests moments. Sense cap mena de dubte. I, a més, acaba de treure nova cançó que es diu Besos Mojados. I t'explicaré per què és la catalana més universal. Ara m'ho explicaràs. Rosalia, que a més no deixa de ser notícia, no només perquè treu cançó, sinó perquè és la cantant més nominada als 40 Music Awards i opta a 9 Grammys, que es diu fàcil. Aquí l'estem escoltant, però tenim ganes de saber una mica d'on surt aquest fenomen, d'on surt la Rosalia. Sentim-la. Lo tuyo y mío era real. Yo pienso en ti incondicional. No quería que tuviera final. Porque no puedo olvidar tus besos mojados, ni la forma en que tú y yo nos devoramos esa noche en mi cuarto. Besos Mojados, que interpreta al costat del duet portorriqueny Wisin i Yandel. O sigui que això serà una de les cançons que està cridada a ser també un nou èxit. Però dèiem, Genís, el fenomen Rosalia, ella, d'on ve, Rosalia, la nostra catalana més universal en aquests moments? Bé, és molt interessant. Tu quan estàs a casa i veus... Què no és interessant dels perfils que portes tu aquí? Bé, és que aquí hi ha detalls biogràfics que de petita ja ens indicaven que passarien coses, el que passa és que fins que no passen no les pots demostrar. Però quan passen, passen, i dius, esclar, és que era això. Hem de començar amb una primera fotografia que jo crec que marca tota la trajectòria de la Rosalia. Hi ha una primera imatge que hem escollit i en repassarem 6, que és quan ella és petita. Hi ha una fotografia fantàstica que és aquesta. Aquesta fotografia és important. Fixa't els collarets. Aquests collarets que porta, el braçalet, l'anell... Ja és artista, ja és. Fa el seu... Ja és una nena que se sent artista, nascuda a Sant Esteve Sesrovires. Diumenge va celebrar el 30è aniversari, va néixer l'any 92, aquest és un apunt important. Sant Esteve Sesrovires és un poble, és un municipi del Baix Llobregat. És on hi ha la fàbrica de la Xupa Xups. Mig poble treballa a la Xupa Xups. I ella, hi ha una altra dada important, rep el nom de Rosalia per l'àvia materna. L'àvia materna és important, a ella no li agradava massa. El nom de Rosalia se li feia antic. Però el contacte amb l'àvia Rosalia és importantíssim perquè és qui comença a ensenyar-li el fet de cantar espontàniament, a cantar, a passar-s'ho bé. L'alegria. Aquí hem de destacar l'alegria de l'àvia Rosalia, que ja de molt petitona l'inocula aquest coquet del cantar. Escolten Lola Flores, l'àvia Rosalia li fa escoltar sarsueles... Un dia vaig parlar amb una professora de Rosalia de l'escola on anava a Sant Esteve Sesrovires. Sí, senyor. I em deia que a l'hora del pati Rosalia ja cantava això, aquesta vena artística, que no la podia reprimir. La porta dintre. I hi ha un fet importantíssim, que és que quan té 7 anys, el seu pare, en José Manuel Vila, asturià, però amb sang gallega i amb sang andalusa, aquí les barreges són molt importants. Li fa cantar una cançó, devia ser per Nadal, devia ser una celebració familiar, i la nena l'interpreta, tanca els ulls i quan els obre estan tots plorant. Troba que hi ha hagut una emoció que ha arribat al públic seu primer, que és la família. Que he provocat jo, no? Però aquí hi ha el personatge, Helena, que jo sé que tu tens ganes de conèixer, que és la Motomami. La Motomami, home. Qui és la Motomami? Descobrim a Pilar Tovella. Aquesta és la mare, aquesta és la típica mare enrotllada. La mare enrotllada, que de petita, la nena que vol ser artista, diu, aquesta nena ha de cantar, aquesta nena ha d'estudiar. L'hem de portar, clar. Ha d'estudiar. Ja comencem amb els indicatius biogràfics importants. I als 10 anys, la Motomami, recordem, Motomami perquè era la típica mare que per anar de pressa, imagino que anava amb moto, la imatge d'independència, aquella rebel·lió, va de negre sovint, és una dona projectiva, una persona que controla molt bé i domina molt bé l'alegria de les seves filles, són dues, ella és la petita, ser la petita porta molts avantatges a vegades. I la Motomami és qui decideix que als 10 anys aquesta nena ha de començar a estudiar música. L'apunta a una escola de música de Sant Esteve Sesrovires i s'adonen els professors que hi ha una persistència. No és allò, vull ser artista, que hi ha un art que fora. Hi ha un art que es porta dintre. Hi ha el fet que laboralment treballa Suprametal. Suprametal és una empresa que és de la família materna, és una empresa de gravats, es dediquen a fer el trucalat de targetes de visita metàl·liques. Tot aquest tema. Ella n'ha sigut directora comercial, però apunta la nena a música. I descobreix el flamenc.
La nena. La nena. I aquest és un punt biogràfic bàsic i central en aquesta biografia perquè, veiem la següent imatge, hi ha un personatge importantíssim que és en Chiqui de la Línia, José Miguel Vizcaya, un cantaor típic. Molt bé. Aquí ja la veiem. Aquí és molt jove, eh? Sí, aquí és molt jove. Més jove, molt jove, però ja comencem a identificar-la amb el look, amb la imatge que ens té acostumats. La mare abans l'ha apuntat a l'entitat cultural flamenca de Sant Esteve, aquí és el taller de músics, aquí passen 4 anys estudiant amb el Chiqui de la Línia, després se'n passa 3 mesos estudiant a l'ESMUC, l'Escola Superior de Música de Catalunya. És un gran moment en què el descobriment del flamenc la fa connectar amb un fet que és bàsic, que és que el 2014 l'ESMUC només concedeix a un estudiant, en aquest cas és ella, la Rosalia, cante hondo, que estudia cante hondo. Ella és l'escollida i com a treball de final de curs, no t'ho creuràs, fa un disc que és el Malquerer. Treball de final de curs. És el treball de final de curs que t'apunta les maneres del que succeirà. Som al 2014 i ha descobert la barreja. Ha descobert l'experimentació, la importància d'estudiar. Sí, perquè ella experimenta molt. Això és important en un personatge. Quan la gent es pregunta què ha passat aquí, i el contacte amb l'emoció. T'he de dir que en aquesta època hi ha gent que deu tenir vídeos de la Rosalia cantant en casaments. Perquè ella es dedica a poder, allò, es guanya uns canals... Aniversaris, bars, restaurants, locals. La Rosalia ha cantat a tot arreu on et puguis imaginar, amb una davant i l'altra al darrere, l'antiga... Fins i tot convidats a casaments que no deuen saber que aquella noia que van escoltar en aquell casament era la Rosalia. I amb ella tot això li importa un pito, perquè el que li interessa és cantar, assajar, provar l'emoció, retrobar-se amb l'emoció, perquè cantar en un casament ha de ser terrible, per segons quin casament. I ja, a vegades, me'ls puc imaginar, també. I dius, ostres, ara aquests no m'escolten, m'és igual. És el contacte amb tot allò i l'emoció i, sobretot, el contacte amb la següent imatge, que és el premi. El premi. I arriba un moment que quan t'has esforçat tant a la vida, et premien. Et premien. Et premien i surt Malamente. El disc Malamente és també important perquè també et critiquen. Et critiquen fort. Però aguanta, eh? Aguanta. Molt fort. Doncs ara et diré per què. Et diré per què. I aquest és un punt que els espectadors entendran molt bé i el que s'hauria de fer, el que hauria de fer tothom, que és la resposta que ella dona als sectors gitanos que la critiquen perquè li diuen que les característiques de les seves cançons no acaben d'enllaçar prou bé amb la típica cançó gitana. I ella què els hi respon? La resposta és molt xocant i a mi m'emociona moltíssim perquè diu, jo, quan em critiquen, les meves cançons, la barreja artística que hi aplico, em recordo molt de la meva època d'estudiant. Em recordo molt de la importància d'estudiar. Em recordo molt dels que em van pagar els estudis. I em recordo molt del que jo desitjava i del somni que tenia quan era petita. Perquè això ens connecta amb els premis. Estudiar. Perquè quan estudiava, com tu has dit, experimento. Quan hi ha esforç, experimento. Hi ha reconeixement, també. Experimento. I aquesta experimentació, la investigació, estudiar. I aquesta persona ha estudiat molt, encara que no ho sembli. És que no és gratuït arribar a l'èxit que ha tingut Rosalia. Ha pencat. Però en aquest cas, saps el que diuen els pares? Estudia! Estudia! Clar, hi ha formació al darrere. Aquest és un cas flagrant en un món globalitzat. Aquesta és l'altra paraula important amb aquest personatge. L'hem titulat l'artista global perquè és la primera vegada, tu abans deies, és la catalana més important, més destacada, no sé com ho has dit. No, he dit, jo crec que és la catalana més universal que tenim en aquests moments. Del món global, sí. Vaja, o sigui, no sé, digue'm una altra, actualment. Escolta'm, és la primera vegada que una persona nascuda l'any 92... Clar, l'any 92, l'any de les Olimpiades, fa 4 dies. El món de l'internet que comença, el món de la barreja, aquesta barreja és importantíssima, fins i tot amb les llengües. La mare catalana, el pare hi parla castellà, ha fet cançons en anglès perquè li emocionava fer-les. En castellà pel tema del flamenc. Ha fet rumba catalana. Ha fet de tot. No perquè sigui català-castellà... Desacomplexadament. I perquè emociona. I a més, amb aquest component emocional que li posa ella, que és que va amb ella, això. Aquesta connexió emocional és el pinyol del personatge i de la següent imatge que acaba de rodonir. Això és un pinyol.
Això és un pinyol. Això és un nucli de dones Això és el fortes. nucli dur de la Rosalia. Més. Això és un nucli de dones fortes. Això és un nucli de dones unides on hi ha un tercer personatge que és importantíssim, encara més, que és la Daikiri, que és la seva germana gran. La germana gran. No sé si tens germans grans. Jo no, però jo sóc la gran. Tu ets la Daikiri. Tu ets la que recomana, exacte. Venen a tu per demanar-te consell. Les ungles de gel, els anells, els xandalls, tot això que hem vist, tota aquesta estètica... Tot està assessorat, la germana gran. La germana gran, que té un fill que es diu Genís, per cert. Per cert, mira. La neboda, el nebot de la Rosalia es diu Genís i és el fill És de la que el Daikiri. Genís Cinca Però és que... sap com es diu el fill de la germana de la Rosalia, que és que això és molt gran, Cinca. Ens connectem amb el secret. Va. Hi ha un secret amb tot això. Hi ha un secret. I el secret és que viatjar, fer bolos, és molt dur, Ha de ser molt dur. Enforteix, també. Enforteix, però s'ho ha passat I a malament. més a més, molta solitud, en totes aquestes gires. Hi ha un aspecte que aquí no el veiem, que ella en el seu Instagram ha publicat, que és la tristesa. Viatja sol, als hotels... És terrible, això. És molt dur. Aquesta imatge ho diu tot. Aquesta imatge ho diu tot. Ho diu tot. Aquí s'està aguantant la... En realitat, aquí, emocions, la que mana, que és la Motomami, va deixar la seva feina a Suprametal i va obrir una empresa el 2019 que es diu, per gestionar tot el tinglado de la Rosalia, que es diu Motomami SL. Motomami SL gestiona tot el que és la producció. L'entorn, clar, Això és enorme. és que a veure, clar, això... Aquí hi ha una facturació molt alta. Calla. Però saps què gestiona realment? Gestiona l'alegria, gestiona el nucli, gestiona la fortalesa del que fa que l'artista estigui contenta, produeixi i estigui bé. Connectar-la amb el que és el passat. Hi ha un vídeo A veure. que te l'he d'ensenyar, A veure, l'hem de a veure, veure, vídeo. que és la germana de la Daikiri, la germana de la Rosalia, amb la Rosalia jugant, fent això. Anem al pinyol, veiem. Estamos peleando como cuando... És boníssim. Estan jugant, dues, estan fent el tot, no sé què, gent que es coneix, que de petites han mamat tot això i que ho han anat Aquella fet... complicitat que no poden dissimular. Vine cap aquí. I ens connecta amb això. Motomami SL, el que sobretot gestiona és Que bonica aquesta aquella fotografia. connexió de la Rosalia, de la gran artista global, amb la infància. Una persona que riu així és una persona lliure. Sana, està I una persona lliure és una persona creativa. alliberada. I aquest és el secret de Motomami. Moltes gràcies, Genís Cinca. Fins la setmana que ve amb Merci. més perfils. Ja m'espera